La Roca Aguda. Sortim de nevar i anirem a fer un petit tomb per la zona de la Roca Aguda. Allà al fons tenim la Cubil. I nosaltres anirem seguint la pista que ens porta cap a Cal Baldric. Allà dalt ja el tenim, la masia de Cal Baldric de Dalt. A partir d'aquí tirarem cap avall, com si anéssim cap a Planoles. Aquí trobem el camí que ve del Cogulló, de Collroig, i nosaltres seguirem avall cap a Cal Gasparó. Però poc després de passar per la cruïlla que ens portaria a l'Albert Marista, trobem un altre senderó i tirem cap amunt, pensant-nos que no ens caldria passar per Cal Gasparó. Però poc després ja veiem que aquestes marques grogues que hem agafat no són les que a nosaltres ens interessen i ens busquem la vida per la muntanya fins a anar a trobar un altre cop el camí que vinguent de Cal Gasparó ens portarà cap a la Roca Aguda. Ara ja hi som, el camí que ens hi porta i fins i tot força ben senyalitzat. I ja som a sota de les parets de la Roca Aguda. Deixem el camí i ens enfilem per aquí, aviam si podem pujar a la Roca Aguda. Bueno, no calia enfilar-se tant, aquí ja tenim un caminet que hi puja. Per l'altre costat, quan l'hem vist, era una paret inaccessible, però per aquí, fàcilment, una miqueta de grimpadeta i ja som a dalt de la Roca Aguda. I allà al fons de tot, el Puigmal envoltat de núvols. Allà al fons de tot veiem la Pedra Picada i just davant seu el Coll del Cogulló o Coll Roig. Aquí trobem una indicació que ens du cap a la Serra del Malcastell. Ja que hi som, anirem a donar un cop d'ull, aviam quina vista que té. I just al davant podem veure un altre promontori rocós, les Roques del Llan. I seguint el nostre camí passem per un dels avets més alts de Catalunya, l'avet del Forn de Calç. Pot ser una cosa com... I ja som a Coll Roig o al Coll del Cogulló, el punt més alt en el que estarem avui. I a partir d'aquí hi ha una baixada directa seguint unes marques grogues cap a Cal Baldric.
I ja ho tenim, una petita excursió als voltants de Navà, uns 13 quilòmetres i uns 800 metres de desnivell acumulat.